Bon dia, emprenedors, emprenedores, perdoneu. Continuem el taller de quines són les activitats clau a través del model Canvas. Vinga, comencem. L'objectiu de totes les empreses és cobrir les necessitats dels seus clients. Aquest és el nostre mantra i també les vostres necessitats. Vinga. Fem un petit resum del model de negoci Canvas. Ja sabeu que és una metodologia per optimitzar la vostra idea de negoci. Comencem de dreta a esquerra, pel segment de clients, aprenent a diferenciar quins són els diferents grups de clients, quines són les seves característiques i necessitats. La nostra icona és el cor. Ja sabeu que el cor és el cor és a... són els clients. Sense clients no tenim negoci. I a través del Canvas el que fem és anar segmentant tots els clients i treballem en diferents colors, ja siguin pòsits o en diferents colors per d'una primera ullada ja podem visualitzar quines són les propostes de valor que van en cada diferent, en cada segment diferent. I després vam parlar amb l'apartat segon, a les propostes de valor. Les propostes de valor que oferim, per això és una capsa de regal, oberta perquè el valor està dintre. Què és el que oferim? Quin tipus de necessitat estàs cobrint i què et diferencia de la resta? Vale. Continuem. Això té que fer maig. Vale. Sempre tenen que estar connectats. Els canals de distribució i comunicació, com ens donem a conèixer i com fem arribar el nostre producte o servei als nostres clients. El cuida'm, la relació amb el client, com aprendre a captar i fidelitzar els nostres clients. L'apartat 5 del Canvas és els ingressos, com guanyarem diners. Aquí, si has utilitzat els colors, veuràs que els segments de clients, per exemple, el de color verd, té una proposta de valor de color verd i un canal de distribució, de comunicació diferent del de color taronja, per tant, perquè són diferents, tenen característiques diferents i necessitats diferents entre els diferents segments de clients i entre cada segment tenen les seves característiques, vale? I necessitats. Per tant, a l'apartat d'ingressos vam veure que podíem fer diferents packs o bé depenent de si és un producte o és un servei, i els podem identificar amb diferents colors, adaptant-lo a cada proposta de valor, segment de clients, canals i relació amb el client. Vinga. Amb el taller anterior vam veure els recursos clau, que eren què és el que tens i de què disposes, vale? Ja siguin físics, econòmics, humans o intel·lectuals. I avui parlarem de quines són les teves activitats clau. Vale? Quines són les accions més importants? Vinga. Model de negoci Canvas. Ja ho hem estructurat amb la proposta de valor, que és el què, la relació amb els clients, que és l'aquí. Aquí, el quan, que és les fonts d'ingressos. Aquesta ja és la part més emocional, més romàntica, que m'agrada dir a mi. I ara ja amb l'apartat anterior que vam estar treballant dels recursos clau, ja aquesta és la part més racional. Ja ens posem en acció. Per tant, avui parlarem de les activitats clau, que són les accions que tenim que fer. Vinga, no m'avanço. Les accions més importants. Quines són les accions més importants? Quines són les activitats clau? El com. Vinga, seguim. Vale, per tant, quines són les teves activitats clau? Ara ja tens més coneixement sobre els teus segments de clients. Tens clara quina és la teva proposta de valor, el teu producte o servei i quina necessitat estàs cobrint. Tens clar quins són els teus canals de distribució i quins són els teus canals de comunicació que utilitzaràs per fer arribar el teu producte o servei al teu client. Ara ja saps les diferents estratègies per millorar la teva relació amb els clients. Estratègies de captació i de fidelització de clients, com la d'Aida. Ja has adaptat les teves fonts d'ingressos a les necessitats de la teva empresa, entenent, sobretot, les necessitats i preferències del teu client i adaptant la teva proposta de valor en cada comunicació. Vinga,
Això és la connexió, el match entre cada un dels apartats del canvas. Vinga, ara que ja tens determinats quins són els recursos clau que tens i què necessita el teu negoci, ja siguin físics, econòmics, humans o intel·lectuals, ara que ja hem arribat aquí a l'apartat 7, toca definir quins són les teves activitats clau o la teva activitat clau. Si estàs estancat amb algun dels apartats, vine que farem l'assessorament i ho treballarem junts. I si no, doncs ves marcant en quin apartat t'has quedat. Vale? Perquè tot el canvas té que estar superconnectat. Vale? Vinga, seguim. Quines són les teves activitats clau? Vale. I què són les activitats clau? Són les coses més importants que una empresa ha de fer per funcionar el seu model de negoci. Les accions més importants per tindre èxit. Important. Igual que els recursos clau són necessaris per crear i oferir una proposta de valor, arribar al teu focus group, establir una bona relació amb els teus clients i tindre una bona font d'ingressos, les accions més importants que has de fer per fer funcionar el teu model de negoci, la teva empresa. Quines accions tens que fer? Vinga, seguim. Vale. Preguntes per descobrir les teves activitats clau. Quines són les activitats clau segons les necessitats i preferències dels teus segments de clients? Quines són les accions que tens que fer per cobrir aquestes necessitats i preferències dels teus segments de clients? Vinga. Segons les teves propostes de valor, quines són les activitats clau pel teu negoci? Quines són les accions que tens que fer segons les teves propostes de valor? Coherència. Vale? Quin tipus d'activitats són clau pels teus canals de distribució i comunicació? Eficiència. Quines accions tinc que fer perquè els meus canals de distribució i comunicació tinguin èxit? Quin tipus d'activitats són importants si vols fidelitzar les relacions amb els teus clients? Vale, el cuida'm. Quines accions són molt importants si vols fidelitzar les relacions amb els teus clients? Això és el cuida'm, l'atenció amb el client, ja sigui directa o indirecta. Vale. Quins tipus d'activitats són fonamentals per fer les teves fonts d'ingressos? Vale. Accions. Vale. Quines accions tens que fer? Per exemple, lo dels packs, no? Vale. En aquest cas, us he posat un exemple d'una floristeria que la seva diferenciació és que fan art floral japonès i que van a Okokedama. I aleshores, bueno, tenen productes de qualitat, fan tallers, tenen que arribar les flors en perfecte estat, tenen que arribar amb el dia de la data d'entrega, bueno, tenen que tindre comunicació directa i una atenció exquisita amb els clients. Bueno, són petits exemples. Vinga, seguim. És que ja m'havia avançat. Va, activitats clau i segments de clients. Quines accions tens que tindre? Tens que fer? Quines accions tens que fer en aquest cas? Vale, pues, tens que treballar la web, tens que tindre un blog, la publicitat és super fonamental. Si no et veuen, ets invisible. Per tant, tens que treballar les xarxes socials, el servei d'atenció al client és molt important i el suport de web. Són algunes de les activitats clau per relacionar-se amb els teus clients. Vale. Ja sigui amb un contacte directe o indirecte per crear un vincle. Clar, depenent
de la vostra idea de negoci, de la vostra proposta, del segment de clients, però és super important que tots els apartats siguin coherents i siguin eficients. Vinga, seguim. Activitats clau versus proposta de valor. Si la nostra proposta de valor, com ho he presentat abans amb una floristeria d'art floral japonès, si la vostra proposta de valor és la qualitat, el luxe del producte que estic oferint, unes de les activitats clau poden ser el posicionament de la marca, cerca de proveïdors d'alta qualitat, control de qualitat. Aquestes tres són clau. Si la teva proposta de valor és la qualitat i el luxe, clar, que estàs oferint als teus focus group o buyer persona. Vinga, seguim. Però realment, a què es dedica l'empresa? No? Perquè, clar, a vegades veig que alguns emprenedors, emprenedores, confonen la proposta de valor amb l'activitat clau, no? Però realment, a què es dedica l'empresa? L'empresa es dedica a fabricar, a distribuir, a comercialitzar, a construir. L'empresa es dedica a activitats artesanals, a la prestació de serveis, a la producció, a la gestió de la logística i entrega, a la promoció i el màrqueting, al desenvolupament de producte, l'atenció al client. Són accions, i les accions són verbs per posar-los en marxa. Per això les activitats són totes aquelles accions que has de fer per fer funcionar el teu model de negoci. Vinga, seguim. Exemples, vinga. Que a mi m'agrada sempre aprendre dels grans i dels petits i de tots. Vinga, Starbucks, que aquesta és molt clara. Us he posat al Canvas. Sempre us deixo els links perquè, bueno, si voleu donar una ullada als altres professionals que també posen informació interessant. Us he agafat alguns exemples, ja tenen els canvas acabats, i en aquest cas, Starbucks, les seves activitats clau és la comercialització i venda d'aliments i begudes, gestió de la cadena de subministrament. S'ha acabat. Vale? Vinga, seguim. Més exemples. Amazon. Processos de compliment ràpid, sistemes d'entrega i enviament just in time, entregues de les seves comandes en un termini d'un o dos dies, I+D per agilitzar i millorar l'eficiència dels centres i d'altres projectes. Exemples, botigues Amazon Grab and Go per reduir les despeses. Paraules importants, paraules clau. Millorar l'eficiència i reduir les despeses. Vinga. Un altre exemple, Apple. Activitat clau d'Apple és el disseny de productes, desenvolupament de productes, manufacturació i control de qualitat. Per què? Perquè la seva marca és important. Vinga, seguim. Google. I+D, investigació i desenvolupament, construir nous productes, millorar els productes existents i administrar una infraestructura d'informació tecnològica massiva. Vinga. Seguim. Per tant, tindre clar quines són les teves activitats clau t'ajudarà a optimitzar els teus processos i t'ajudarà a millorar els teus serveis. Tindre clar quines són les teves activitats clau, quines són aquestes accions que has de fer per fer funcionar el teu model de negoci, t'ajudarà a reduir les despeses. T'ajudarà a millorar la teva eficiència i capacitat de resposta davant dels imprevistos. T'ajudarà a millorar la teva imatge corporativa. Perquè si amb la floristeria, imagina que tens un producte boníssim, tens un servei és important. Si les plantes arriben malament, tens que canviar la logística i l'entrega. Això està clar. O sigui,
Si tu tens clar quines són les teves activitats clau, podràs reaccionar. Tindràs capacitat de resposta davant dels imprevistos i allò, pues, millorarà la teva imatge corporativa. Vale? Tot el canvas està connectat, tots els apartats estan connectats, per tant, tindre clar quines són les teves activitats clau també ajudarà a adaptar les teves estratègies de màrqueting al teu focus grup. Tindre clar quines són les teves activitats clau també t'ajudarà als recursos clau perquè van directament relacionats amb les diferents activitats clau de l'empresa. La qualitat dels teus recursos impactarà amb la sostenibilitat i la rentabilitat de la teva empresa. Per tant, tindre clar quines són les teves activitats clau millorarà la teva relació amb els clients per captar-los i fidelitzar-los, augmentarà els teus ingressos i els teus recursos, en funció de la teva proposta de valor, fent match amb els teus segments de client. Sempre tots els apartats del Canvas tenen que estar en connexió, coherents, si us plau, coherència i eficiència. Vinga. Per tant, recorda, cada cop que fem un taller en vaig afegir un recordatori més. I el primer de tots, ja sabeu que són els clients, que és l'icona aquest petit del cor. Per tant, recorda, per això sempre ens acompanyen. Totes les icones ens acompanyen durant tots els slides, durant tots els tallers. Vale? Vinga. Per tant, recorda que els clients són el centre de qualsevol model de negoci. Sense ells no hi ha compres, no hi ha ingressos, no hi ha negoci. La millor manera d'assegurar-te que ho aconseguiràs és que tinguis un perfil molt definit de qui són, què volen i on es mouen. Estudia la tendència al mercat i veuràs l'oportunitat. Observa al teu voltant. És important que el teu producte o servei arribi al consumidor final. Escollir el canal de distribució i comunicació adequat dependrà de la finalitat del missatge i del teu públic objectiu. I el mètode AIDA, atenció, interès, desig i acció. Un client satisfet és la millor estratègia de totes i adaptar les teves fonts d'ingressos a les necessitats de la teva empresa. Recorda, els recursos clau van directament relacionats amb les diferents activitats clau de l'empresa. Per tant, recorda avui amb aquest taller que les activitats clau són les que et motiven a buscar solucions als problemes específics dels teus clients. Vinga, moltes gràcies. Estem aquí, però no vull marxar sense explicar l'exemple de Santa Claus, de com va optimitzar la seva idea de negoci a través del model Canvas i com veieu, amb activitats clau, surt al món i una capsa, que suposa que són les joguines. Per tant, en aquest cas, l'activitat clau és fabricar les joguines, perquè ho veiem a les pel·lis que les fabriquen els elfos, vale? Per tant, l'activitat clau és fabricar les joguines i fer arribar aquestes joguines als nens el 24 de desembre per la nit, perquè els nens, quan s'aixequin el dia 25, tinguin el seu regal pel matí. No val que un regal de Santa Claus arribi el dia 25 per la tarda. No val que arribi el dia 26 pel matí. Per això el servei d'entrega i logística és molt important. El servei de la publicitat al màrqueting també és important perquè abans del 24 de desembre, quasi, quasi a l'octubre ja, a l'octubre, al novembre, ja hi ha campanyes de màrqueting amb Santa Claus a tot arreu. Per tant, fabricar les joguines amb innovació també, perquè clar, per què no? Perquè cada cop Santa Claus hi ha joguines que són les de sempre, però els nens tenen altres necessitats i per tant les joguines també el departament d'I+D té que fer les seves accions per
arribar als altres nous segments de clients. Però sobretot és fer arribar els regals el dia 24 per la nit, vale? Perquè els nens tinguin els regals el dia 25 quan s'aixequen. Vale? Vinga. Així que estem aquí, les 24 hores del dia, estem al Molletap, a l'Avinguda Jaume I, 32, i si necessiteu assessorament ja sabeu on estem. Vinga, hi ha molts tècnics que saben moltíssim i tenen moltes ganes de fer els assessoraments i el suport que necessiteu. Vinga, moltes gràcies, que tingueu un fantàstic dijous i fins la pròxima, que ja queda poc. Només queden dos apartats i seguim. Vinga, gràcies.